Hola a tots. Com suposo que sabeu, fa unes setmanes es va calar foc a la Torre Grenfell de Londres, un edifici de 24 plantes que va saltar a les portades tant per la seva espectacularitat, és una torre tota incendiada, crida molt l'atenció, com per la gravetat de l'incendi. Estem a 25 de juny i a dia d'avui, que jo sàpiga, hi ha 79 morts confirmades. Són unes quantes, Déu-n'hi-do. Amb un incendi, amb una sola nit al primer món, Déu-n'hi-do. Clar, tan greu és l'incendi que la policia està investigant i ha determinat que el material utilitzat en la rehabilitació, concretament en el revestiment i l'aïllament de l'edifici, no era més adequat. Està pensant que no fos un ús il·legal i estan treballant amb la hipòtesi de l'homicidi. Quan passen accidents d'aquesta mena, és obvi, evident i elemental que la gent s'enfada i demana responsabilitats, i ben fet que fa. De fet, Theresa May, la primera ministra, va recollir aquesta responsabilitat i va dir davant del Parlament britànic que és un fracàs de l'Estat, que l'Estat ha fallat quan les persones més ho necessitaven. És obvi que alguna cosa ha fallat, perquè els tècnics públics que miren si la rehabilitació està ben feta doncs no van ser capaços de veure aquest problema. Però a mi el que em preocupa, i aquí ve la meva reflexió, és de quina manera conceptualitzem allò públic i que aquestes paraules, que va dir ella que és un fracàs de l'Estat, concorden amb el discurs ideològic neoliberal, justament el seu partit és neoliberal, que posen sempre en entredit el paper públic, que posen sempre en entredit que allò públic sigui el més eficaç. Però no ens hem de deixar enganyar, no hem de creure que perquè hi hagi hagut aquest accident això ja confirma que, malgrat ser un fracàs o una mala gestió públic, això ja confirma que allò públic falla. Fixeu-vos que la gràcia d'allò públic no és la gestió perquè sí. La gràcia d'allò públic és perseguir un principi o funcionar segons un principi que ens permeti viure en comunitat, que permeti la igualtat de totes les persones i que assoleixi el màxim benestar. I aquest principi és el bé comú. El bé comú només el pot perseguir un poder públic. És obvi que el poder privat no pot perseguir el bé comú. Jo això ho dono per assentat. Què vol dir això? Que quan falla allò públic, en comptes de criticar-ho i d'acceptar el discurs neoliberal que és dolent, el que hem de fer és tot el contrari, és enfortir-ho, perquè és l'únic que pot assolir el bé comú. Llavors el que hem de fer és assegurar-nos que allò públic funcioni sempre en base al bé comú. Sí? Quan falla, com ho podem fer per arreglar-ho? Doncs fixeu-vos que jo penso que hi ha una cosa primera molt important que hem de tenir en compte i és que a vegades allò públic queda imbuït també pel discurs neoliberal. Clar, hi ha hegemonia neoliberal i llavors això falla. Els polítics suposa que són gestors del bé comú i han de perseguir el benestar de totes les persones. Ara, el PP és una organització mafiosa i criminal. És obvi que falla. Aquí el problema no és tant allò públic. Aquí el problema és que falta enfortir allò públic amb controls ciutadans. Sí? I per tant aquesta és la segona cosa que volia dir. Quan falla allò públic, en comptes de deixar que funcioni d'una manera, diguem-ne, més burocràtica, el que podem fer és obrir el seu funcionament o obrir la manera de gestionar-ho i que els ciutadans tinguessin més veu. Siguin els ciutadans que vigilin que allò públic realment està al seu servei i que siguin els ciutadans també que controlin que els interessos privats no es colin en la gestió d'allò públic. Llavors, jo crec que aquesta és una de les lliçons polítiques que hem de treure de l'incendi de la Torre de Grenfell.